Aquest dilluns 29 d'octubre ha tingut lloc a Tarragona la firma del conveni de col·laboració entre la ciutat i Repsol, en el marc del projecte Tarragona Smart Mediterranean City. A la signatura hi han assistit l'alcalde de la ciutat, Josep Fèlix Ballesteros, el regidor de Treball i Activació Econòmica, Javier Villamayor, i el director del complex industrial de Repsol a Tarragona, Joan Pedrerol. El concepte de Smart City, o ciutat intel·ligent, té l'objectiu d'aplicar solucions tecnològiques per a la gestió eficient i sostenible de la ciutat en diferents àmbits del desenvolupament de la societat, com ara la cultura, la sanitat, el medi ambient o l'economia. És un concepte alternatiu al de retallar els serveis. És a dir, en comptes de plantejar-se primer anem a retallar els serveis, és fer-nos una pregunta intel·ligent en si mateixa, que és com podem millorar l'eficàcia del que estem fent gastant menys mantenint els serveis. I aquesta jo crec que és la pregunta que les ciutats, les empreses i les famílies actualment s'han de fer. És a dir, si el que estem fent és suficientment sostenible des del punt de vista econòmic, des del punt de vista ecològic, per no haver d'afectar el fonamental, que és el servei, la qualitat del servei i la freqüència del servei en aquest cas. Han d'estar en marxa i posant-se plenament en funcionament abans del 2017 i especialment pel 2017, perquè volem que sigui un aparador. Repsol s'encarregarà de finançar una recerca de l'eficiència energètica en el transport públic a la ciutat de Tarragona, que realitzarà el Centre Tecnològic de la Química de Catalunya. Tanmateix, Repsol col·laborarà amb el projecte Tarragona Smart Mediterranean City en qüestions de mobilitat, eficiència i estalvi energètic, a través de la seva integració a la futura fundació. L'estudi de l'eficiència és un estudi encarregat aquí al Centre Tecnològic de la Química. Llavors es farà a través de professors de la Universitat Rovira i Virgili, i llavors el que es fa és veure quin és el sistema actual de transport que té la ciutat de Tarragona, on van tots els autobusos, quin tipus d'autobusos té, quin tipus de combustible utilitzen, quin tamany són, crec que pràcticament tots són iguals. Hi ha ciutats que són de diferents tamanys, en funció d'on tenen gana. És la situació que tenim ara, a veure què és la situació que tenim ara, on van, quin tipus de servei s'ha de donar al ciutadà, i llavors veure si aquest servei que s'està donant, en quin consum d'energia s'està fent. Un cop més, Repsol demostra el seu compromís amb el projecte Tarragona Smart Mediterranean City, l'Ajuntament i la ciutat.